amics, anem a conèixer una mica Terrassa. Fira modernista, ja mateix, al fons, la manera créixer, guapi. En obres i properament finalitzarà. La Fira Modernista de Terrassa és un dels principals. Segle XIX, la indústria moguda per la força del carbó era un dels principals fonts econòmiques, no només de Terrassa, sinó també de Catalunya i també d'Espanya, de la resta de la península Ibèrica. Va deixar de ser la principal força d'energia de les màquines. Va ser substituïda per la força elèctrica. Modernisme, perquè va ser un segle de grans invents i d'expansió econòmica important. Anem ara a gaudir una mica de modernisme.